Corporate needs you to find the differences between this picture and this picture. Intel has told us there are at least 7. Okay, I already see one. Give him. Okay. They're the same picture. Benvingudes i benvinguts a les terrícoles aventures dels extraterrestres botànics. Un grupet de criatures semblants a Jordi Pujol però en hippie que es dediquen a anar per l'univers tot recol·lectant tota mena de vegetació. La qüestió és que amb tanta herbeta s'acaben deixant un dels seus camarades al marxar del planeta. Així, trist i sol l'ésser pensit s'amaga una barriada residencial de l'Upper Diagonal, on s'acaba topant amb el que serà el seu millor amic. Un noi anomenat Elliot que, a més de tenir un armari més ampli i més ben il·luminat que la majoria de pisos de Barcelona, conviu amb el seu germà gran Michael, la seva germana petita Sherty i la mare de tots tres, la Mary, perquè es veu que el pare els va abandonar per marxar a Mèxic amb una altra dona. Where's Mexico? No et preocupis, Drew Barrymore, que no és l'única perduda en aquesta família, perquè l'Elliot, obviant la més que probable alta concentració de radioactivitat de l'ésser i o l'existència d'algun patogen intergalàctic interletal, decideix adoptar el petit extraterrestre. El dia següent, el jove protagonista fa veure que es troba malament, per no haver d'anar a l'escola i poder-se quedar a casa. Així passen el dia junts mentre li ensenya la seva col·lecció de joguines, la seva col·lecció de peixos i la seva col·lecció de colesterol, mostrant-li la dieta bàsica dels Estats Units d'Amèrica. USA! USA! Les hores passen, i ja amb més confiança i després de fer-lo jurar una bona juramentada jurada, decideix que és hora de presentar l'extraterrestre extramarró al seu germà Michael. Oh my god, d'aigua! Exclama l'adolescent, tot i que no serà l'únic sorprès, perquè és en aquest moment quan també apareix la germana petita i... Tots sorpresivament sorpresos s'amaguen de la mare a l'armari de l'Elliot, on prometen no explicar-ho cap adult mentre s'investiguen més coses sobre el llot apensit. I què acaben descobrint? Doncs que a més de menjar, llegir i cuidar plantes, el petit ninot sap moure objectes amb la ment. What? I és aquí on comencen a passar coses estranyes, perquè per algun motiu a priori aliè a la radioactivitat, l'Elliot i la criatura semblen estar connectats. Si aquest es fot fins al cul d'estrelles, el nen s'emborratxa. Si es carda un ensurt amb un paraigües, el nen s'espanta. I si veu Frozen 2, això per més endavant. Perquè també ens entenem que l'extraterrestre ja batejat com a ET és tan intel·ligent que en 2 dies ja ha après a parlar. Deixant-nos una de les frases més icòniques del cinema dels 80. Amb aquesta informació els germanets elaboren un pla perquè el petit ET es pugui comunicar amb la seva gent. Així, amb traça i enginy, construeixen un aparell comunicador intergalàctic interestel·lar. I parlant d'interstel·lar, recordeu que tinc un vídeo dedicat a aquest film, explicant tots els conceptes científicament científics amb una rigorositat envejable. I quina enveja em donaria no estar subscrit per poder-ho fer aprofitant aquest vídeo. I ja que estem, seguir-me a Twitter, Instagram, TikTok, Fotolog, Bulldog, el Barcoc i el meu canal de Telegram. Ja ho sé! Ja sé que ho sabeu, ja ho sé, ja ho he captat. Aprofiten la nit de Halloween disfressant la criatura per poder-lo dur al bosc sense aixecar alarmes ni sospites. Sospites i alarmes que per res són aixecades quan de sobte l'ET decideix pels seus collons intergalàctics que és una bona idea fer volar la bicicleta del nen. Això sí, la imatge pel record. Cridem amb gallardia, la terra envairem un dia. Tanmateix, la felicitat s'acabarà ben aviat, perquè tot i que l'aparell comunicador sembla funcionar, l'Elliot s'ha passat tota la nit fora al bosc, només per despertar i veure que el seu amic especial ha desaparegut. No. El nen corre desesperat cap a casa, trobant-se amb els seus germans i amb la pobra mare al límit de l'atac de nervis. I no és per menys haver de tirar endavant una família tota sola, mantenint el somriure i l'alegria, i que un dels teus fills desaparegui sense deixar rastre perquè s'ha hagut de fer millor amic d'un ésser extraterrestre per culpa de les fortes de dissos que ha provocat l'abandonament del seu pare al marxar a Mèxic amb una altra persona. Duríssim. Where's Mexico?
No importa això, Drew Barrymore, perquè l'únic que sembla importar aquí és si l'E.T. està bé. I spoiler, no està gaire bé. Així se l'emporta a casa on es torna a reunir amb l'Elliot en el que sembla ser una competició per veure qui està pitjor. I quan semblava que no es podia complicar més la situació, el govern dels Estats Units entra en acció, acordonant tota la casa i enviant el nen i a la criatura a observació. Es respira nervis, es respira tensió. L'equip mèdic fa tot el que pot per mantenir els dos pacients estables. A poc les seves ments es van desincronitzant i l'Elliot es va recuperant. La putada és que aquest procés acaba debilitant massa la criatura i el nostre extraterrestre botànic preferit mor. Però un moment, Steven Spielberg, que gràcies al poder de la vegetació i a un led vermell molt ben dissimulat ens indiquen que l'E.T. encara és viu. Així els germans units a nou decideixen petar-se centenars de lleis estatals per endur-se el seu amic galàctic ben lluny, elaborant un pla sobre la marxa i reunint-se amb els seus amics ciclistes que, tot i haver-se passat tota la pel·lícula fent-li bullying a l'Elliot, ara es disposen a ajudar-lo perquè patata. Comença la persecució, comença l'espectacle. El grupet prepuber contra els United States of America. Segueix-me corrent, cap a la bandera que ondeix amb el vent. Hi haurà llàgrimes que cauran, però hem de lluitar i tirar endavant. Aprofitant que l'E.T. és un deus ex màquina, el grupet protagonista aconsegueix arribar al bosc tot flotant amb les bicicletes. I no són els únics en arribar, perquè també apareix la nau de les criatures hippies i la mare amb la germana petita. Sorpresivament que no apareixen el govern ni la policia perquè patata. I amb tots reunits de nou es produeix un dels comiats més emotius del cinema de comiats emotius. Entre frases emblemàtiques, abraçades i llàgrimes. Moltes llàgrimes. I fins aquí l'E.T. va decidir anar a una galàxia molt llunyana per participar en una farsa de democràcia, on sortia un extraterrestre de color verd que també movia objectes amb la ment. Jaja, quin món, quin univers. Si voleu més vídeos podeu donar-li m'agrada, compartir-ho, seguir-me a les xarxes socials, que us comentés que us agradaria que resumís. S'intentarà fer el que es pot, però no sé si es podrà fer tot el que s'intenta. Moltes gràcies i fins aviat. Xau. Where's Mexico?